apassionament de les tres classes que porto fent, el primer que no, no mostra apassionament aplaudint. I ara veureu per què m'he donat el huesito. Vosaltres quan aplaudiu alguna cosa? Ens ha agradat. Com us ha agradat, no? Però també normalment aplaudim perquè és com una acció d'agraïment i de reconeixement cap allò que heu vist, no? Perquè valoreu un esforç, valoreu una genialitat, etc. Jo m'he guanyat que m'aplaudiu? No. I llavors per què m'ho aplaudiu? Perquè m'ho aplaudiu. Felicito, eh? Vull dir, per què m'ho aplaudiu? Per què us ho he demanat? Si ara arribeu a casa i us trobeu a la vostra mare, al vostre pare, al vostre company, el que sigui a casa, i us demana, nen, aplaudeix-me, vinga, que m'ho mereixo, l'aplaudiríeu? Si ha fet el sopar, s'ha agradat. Mama, que t'has fumat, oi? Bé, per tant, d'això va, això que compartirem. Com ens condiciona l'entorn en el que estem? Com ens condiciona el fet que jo estigui aquí i no estigui aquí? Més enllà de la meva edat, més enllà del meu sexe, més enllà de la meva aparència física, més enllà de tot això. De la mateixa manera, no, he decidit aplaudir-me. De la mateixa manera, perquè ningú no ha decidit esmucar-me. Era una opció. M'he guanyat exactament igual l'aplaudiment que l'esmucada. Exactament igual. Vale? Una altra opció per la qual hauria pogut optar és la indiferència. Passo de lo que estaria, me dices. Passo de esto. La indiferència hagués estat si hagués decidit marxar. Passo. Passem molt més del que ens imaginem. La indiferència està relacionada amb la tolerància. Ara ho veurem. Ara ho veurem si ho veiem. Intentaré que ho veiem. Vale? Quan passem, no escoltem. Quan diem, jo passo. Mama, per favor. La indiferència vol dir que jo bloquejo, a més neurològicament, avui us intentaré donar pinzellades de com funciona el que tenim dintre d'això aquí tan dur. Les pinzellades. Insisteixo, quan diem que passem, una actitud de passar, una actitud d'indiferència, el nostre cervell automàticament es tanca. Llavors, sentim però no escoltem. El nostre cervell, cada cop que escolta i escolta una cosa nova, crea una xarxa neuronal. Nosaltres naixem amb moltes xarxes neuronals. La xarxa neuronal que fa que el meu ull plori quan m'entra una cosa. La xarxa neuronal que fa que si se'm cau un cabell em neixi un altre. Quan aquesta xarxa neuronal deixa de funcionar, me quedo calda. La xarxa neuronal que fa que doncs renovi la meva pell si m'he fet una ferida. Hi ha xarxes neuronals amb les quals neixem reprogrames. Però també hi ha d'altres xarxes neuronals que anem incorporant al llarg de la vida. La xarxa neuronal del caminar, la xarxa neuronal de anar en bici, la xarxa neuronal de l'escriure o del saber llegir. Us ho he plantejat mai perquè hi ha coses que no se n'obliden mai? Per molt que les deixem de fer durant un període de temps. I en canvi hi ha coses que se n'obliden i no sóc conscient que se n'oblida. Quan veniu aquí a la universitat, avui, m'escoltareu a mi o heu escoltat un altre professor, si heu escoltat, és a dir, no si heu sentit, si heu escoltat, s'han creat per cada nova informació de la qual no en teniu cap coneixement abans, s'ha creat infinitats de xarxes neuronals. Infinitats. Aquestes xarxes neuronals són molt primetes, són molt fines, és un fil molt prim. Si aquestes xarxes neuronals no les treballem,
de manera continua, queden primetes com um fil. I amb el temps me n'oblido de que tinc aquesta xarxa neuronal. Me n'oblido. La primera vegada que veiem algú muntar en bici, creem la xarxa neuronal de muntar en bici. La primera vegada que muntem en bici, el que estem fent és aquesta xarxa neuronal, l'anem fent més grossa. Conforme anem en bici, un dia rere l'altre, el que estem fent és que aquesta xarxa neuronal està més grossa. Arriba un moment que aquesta xarxa neuronal agafa tal dimensió que fa que, tot i que jo deixi d'anar en bici durant mesos o durant anys, no me n'oblidi. Així funciona el nostre cervell. Aplicar el que ara esteu fent aquí, que és aprendre coses. Teoria. Veniu aquí a aprendre coses. No veniu a provar, oi? No veniu a provar. Sí? Qui ve a provar? Qui ve a aprendre? Home, això no vinc a provar. Va relacionat. Va relacionat. És a dir, si aprenc, en teoria provi. Però no sempre passa. Vale? Ara ho veurem. Com funciona l'aprenentatge? L'aprenentatge funciona exactament igual. Jo avui he anat a una classe. He rebut un input. Vale? Si jo, de mica en mica, no vaig enfortint aquesta xarxa neuronal, se m'oblida. A la setmana ja no us en recordeu. Us en recordareu si algú us hi fa pensar. Perquè automàticament el meu cervell anirà a buscar aquesta xarxa neuronal. Però si ningú no us ho fa recordar, no us en recordareu. I a les 3 setmanes, ja, ni si algú us ho fa recordar, us sonarà la cosa. Perquè heu anat afegint capes de xarxa a sobre d'aquestes. Vale? L'única manera de construir una xarxa prou sòlida perquè no se m'oblidi és fer de formigueta. És a dir, després de la classe, durant uns dies, repassar i practicar el que el professor m'ha explicat. Arribarà un moment que fareu xarxa i no se'ls oblidarà. Si trigueu molt a començar a fer xarxa, el que passarà és que, típic, falta un mes pels exàmens i em poso a estudiar com una bona, com m'he explicat 3 mesos abans. Ara, durant que intentaré fer xarxa amb tota la vegada, clar, el meu cos s'haurà de repartir. Per tant, hi ha una base neurològica per la qual, des de fa segles, que existeixen les escoles, els que ensenyen, els que volen aprendre, els diuen, vés a estudiar poc a poc, no deixis tot per l'últim moment. La raó és que el nostre cervell no està preparat per deixar-lo tot a l'últim moment. Vale? Però després hi ha una altra cosa, que és que podeu aprovar. Podeu aprovar, és a dir, jo puc estudiar per aprovar un examen. Però aprendre vol dir no oblidar. Llavors, podeu aprovar, però si no heu integrat aquest coneixement, el que passarà és que quan aneu a treballar no tindreu una base tècnica suficient, perquè heu d'oblidar moltes coses. Això vol dir que el temps que heu estat aquí haurà servit de profit per què? Per aprovar. Però per aprendre... Veieu la connexió? Després ho aplicareu o no, però així funciona el nostre cervell. Funciona el teu i el de més allà. Eh? O sigui, estem preprogramats d'aquesta manera perquè el nostre cervell funcioni aquí. Després n'hi ha les persones que tenen més capacitat de retentiva, les persones que saben explicar històries, aquí cadascú té les seves habilitats personals. Però en tots ens funciona així el cervell. Sí? D'acord? En una conferència, al final, s'obre un torn de preguntes i respostes. Voleu preguntar-me alguna cosa? No? Per què no voleu preguntar-me cap cosa? No hi ha res que preguntar.
preguntar encara. Per què creieu que no hi ha res a que preguntar encara? Jo he fet la conferència. Què cal? Què cal per poder preguntar? Per tenir dubtes, què cal? Perdó? Tenir informació prèvia, no? Tenir informació prèvia. Donar que jo no us he donat gaire informació prèvia, no podeu plantejar dubtes. Sí? Vale. Doncs, per què avui en dia se'n diu que la vostra generació és la generació que menys pregunta? Sí? Teniu menys informació? Te lo compro, em sembla, te lo compro. Vale? Però realment teniu menys informació? Tenim massa, tenim més. Teniu massa informació. Sou la generació amb més informació, amb més xarxes neuronals de la història. El vostre cervell va, no tiene, va a 200 per hora. Perquè des de ben petits heu tingut accés il·limitat, de manera general, a informació. Jo tinc dos nebots, des de 5 i 9 anys, 6 i 9 anys. Vale? Amb ells ja se'ls ha restringit la informació, des de ben petits, perquè ja ens hem començat a donar compte que l'excés d'informació no és bo. Tanto peca lo mucho como lo poco. Llavors, malgrat ser la generació amb més informació i amb més xarxes neuronals, sou la generació que menys preguntes us feu, menys dubtes teniu. El motiu és que teniu més excés d'informació que no integreu. Vale? És a dir, i això no és un tema d'actitud vostra, és tal qual, és l'herència que us deixa la generació meva, amb la qual us demano disculpes, ho he fet molt malament. Si ho haguéssim sabut fer pitjor, no ho haguéssim aconseguit. Vale? Per tant, per això no us podeu fer preguntes. Heu de preguntar. Heu de qüestionar-vos tot. No us creieu res del que us digui. A partir del que us digui, si us encaixa, utilitzeu, però no dogmatitzeu res del que us digui. Jo us diria que no dogmatitzeu, salvat el que es pugui demostrar científicament, hi hauria companys que inclús dirien que, entre cometes, no us creieu res. Vale? De totes maneres, una cosa és no creure res i una altra cosa és no prendre decisions. Una cosa no és anar per la vida, una cosa no és posicionar-te. D'acord? Jo no us demanaré que us posicioneu. Ara, com que donat que vosaltres no en podeu fer... No, no en podeu. Podríeu, eh? Teniu la capacitat, parleu, escolteu, teniu cervell, esteu qualificats, heu arribat aquí, us han més aquesta capacitat, per tant, podríeu fer preguntes. Però atès que potser no serien preguntes en molt de sentit, jo sí que us les faré a vosaltres. Són 9 preguntes. Les regles del joc és, cada pregunta té dues opcions a escollir. Quan jo digui aixequeu la mà, podeu aixecar la mà aquells que us identifiqueu en la primera opció. Els que us identifiqueu millor amb la segona opció, no aixequeu la mà. No hi ha possibilitat d'abstenir-se, no hi ha possibilitat de dir les dues. Us heu de posicionar en la amb aquella amb la qual més us identifiqueu. Sí? Clares les regles del joc? Comencem amb la primera. Aquí. Quan t'equivoques, la millor reacció és fer marxa enrere, assumir les conseqüències. Qui es posiciona en la primera opció? Que aixequi la mà, sisplau. Què ets? Jove o adult? Qui s'identifica amb la primera? Què tens més fàcil? Deixar la ment en blanc, pensar en els altres abans que en tu. Qui es posiciona amb la primera? Podries? Molt bé.
pots dir que ets professional quan faci 3 anys que treballes, quan el sou et permet independitzar-te. Qui s'identifica la primera? Sí? Una mica trampa. Una mica no, totes tenen trampa. Totes. Vale? Anem amb la segona. Tinc dret a revelar, o tens dret a revelar-te contra l'autoritat a que confin en tu. Qui es posiciona en la primera? Quina de les dues és veritat? Segons els 5 sentits, la terra és plana. El sol que trepitjo no es mou. Qui no és veritat? Que es digui d'acord o se senti més identificat en la primera que aixequi la mà. Després veurem, totes tenen el seu què. És a dir, es identifiquen en la primera... sense braços i sense cames podries fer abraçades nedar. Imagineu-vos, eh? És a dir, intenteu imaginar-vos. Teniu el cap i el tronc. Únicament això. Què podríeu fer? Abraçades? Qui podria fer abraçades? M'encanta. Molt bé, molt bé. Molt bé, estem triomfant, eh? Hauràs triomfat a la vida quan facis realitat els somnis, siguis feliç. Qui es posiciona en la primera? L'última. Ets tolerant perquè respectes el que els altres pensen, creuen o fan, o perquè poses límits. Qui s'identifica en la primera? Molt bé. Anem a desgranar cadascuna d'aquestes preguntes. Sí? Us sembla? Això ha de ser un debat. Participeu. Teniu moltíssima porta. De veritat, moltíssim. Només cal que surti. Teniu un munt de xarxes neuronals. A la vostra edat, segurament dupliqueu les meves xarxes neuronals. I us puc assegurar que jo tinc moltíssimes. Per tant, aprofiteu-la. És un recurs que teniu. Vale? A la pregunta, quan t'equivoques la millor reacció és fer marxa enrere, assumir les conseqüències. Heu dit assumir les conseqüències. Es pot fer marxa enrere? Segons quins casos, sí. Una vegada que l'has fet, no. Què deia per aquí? Segons quins casos. Segons quins casos, què? Es pot fer o no es pot fer? Marxa enrere, sí. Sempre es pot fer marxa enrere. No, és una alternativa. En alguns casos. En alguns casos es podrà fer marxa enrere i en d'altres? Busques una alternativa. Buscar una alternativa. Ara aquí vaig decidir començar una casa per la teulada, literalment. Vaig començar la casa per la teulada i un cop la tenia construïda, arribo amb el cotxe i dic, i ara com fico un cotxe en el pàrquing? Vale? Aquest error el puc subsanar? Tirar la casa baix. Què deia? Tirar la casa baix, no? O aparcar a fora. És una opció. És una opció, però és que jo vull aparcar el cotxe a dintre. A veure, què suposa aquí? Què suposa aquí? Com un monument o algo. En aquest moment, si venc a casa... No, com un monument o una cosa així. Bueno, vale, però és que resulta que jo la volia... Jo necessito una casa per viure. Puc buscar una solució i un ús alternatiu. Perfecte, te compro, vale? Te compro. Però jo vull una casa. Eh? Quan canvio la finalitat, efectivament, reculo. Vale? De totes maneres, a veure, no hi ha una solució bona. Però el que sí que està clar és que aquest error és subsanable.
És a dir, ja sigui per la via de que li busco una finalitat diferent, ja sigui per la via de que la tiro a terra. El que m'hauré deixat pel camí és temps, diners, cabreo, segurament si estava amb una parella m'hauré divorciat, és força probable, eh? Per tant, hauré deixat una part emocional important en el camí, vale? Però podria tornar enrere. Ara, hi ha vegades que no puc tornar enrere. És a dir, quan me convierto en huevo frito, quan soy un huevo frito, o ferrat, o fregida, no puc tornar enrere. És a dir, com a molt, puc esperar que algú em suqui pa, no? I acabar el procés. Llavors, amb el tema dels equivocar-me, dels errors, dels fracassos, l'important és saber rectificar temps. És a dir, jo volia començar la casa per la teulada, però potser m'hauria d'haver projectat en aquell moment o inclús abans què faria amb el cotxe. No sé si sabeu que el nostre cervell no diferencia entre realitat i imaginació. Si jo aquí em poso a fer això, el meu cervell s'han activat unes zones. Doncs bé, si jo ara m'imagino fent això, en el meu cervell s'activen exactament les mateixes zones. Això s'està aplicant avui en esport, ja fa uns anys, eh? En esport d'alt rendiment. Messi utilitza, Nadal utilitza, les noies de la sincronitzada o qualsevol esportista de gimnàstica esportiva ho utilitza. El visualitzar a través d'uns aparells especials o a través d'un bon professional, psicòleg, coach, etc., et poden ajudar a entrenar el teu cervell per visualitzar. Hi ha persones que després d'un accident traumàtic han recuperat connexions nervioses a base de treballar això d'aquí. Com? Imaginant-se caminant, imaginant-se movent un braç, etc. De fet, això ja s'està estudiant. De fet, això ja és realitat avui en dia. Hi ha persones amb extremitats amputades que a través de la ment aconsegueixen que un ordinador atengui les ordres de la ment. Això és perquè imaginem, això s'ho fa tot imaginant. Podríem entrenar. De fet, si fóssim prou, ens dediquéssim o dediquéssim una mica de temps, podríem fer abdominals amb el cap. Podríem aconseguir tenir els abdominals del CR7 en pla de l'àgil, en pla d'espa. Simplement tombat al llit o sentat en el sofà i utilitzen això. Això no és ciència-ficció. Això s'han fet experiments i això està demostrat. I de fet hi ha gent que ho ha aconseguit d'aquesta manera. Per tant, el que tenim aquí és superpotent. Dit això, ens podem equivocar, podem fracassar, hem de prendre decisions, hem de passar a l'acció. L'important de tot això és no acabar en el ferrat. És a dir, cada cop que caiem, aixecar-nos ràpidament i buscar l'alternativa. Per què ho deia? Si aquesta casa ja no em serveix, home, doncs intento vendre. Però és que cal arribar a construir la casa. Quan estic o vull construir-me la casa i he dissenyat i he pensat en una casa a la teulada, ostres, vaig a imaginar-me com serà la meva vida en una casa a l'inrevés. Per a què esteu estudiant? I la faig en castellà. La pregunta, per a què esteu estudiant? O heu decidit estudiar ADE. Per a què? Per a què? Per guanyar diners. Per guanyar diners. Te lo compro. Aquí, si fos una... Si avui vingués en plan guerrera, et diria com. Per provar. Ara, t'havia de donar un així. Per la valentia. Anar provant és no tenir un objectiu a la vida. Mireu, jo vaig estudiar enginyeria, als 17 anys vaig estudiar enginyeria mentre treballava en una... Vaig entrar a treballar als 17 anys com a becària en una entitat financera. És a dir, abans de començar a la universitat jo ja treballava. Això no és cap novetat i alguns aquí ho podeu fer exactament igual. O estareu fent exactament igual.
Vaig entrar de becària als 28 anys, ja dirigia un equip de més de 40 persones i als 38 era membre del comitè de direcció, als 40 era consellera delegada d'una de les empreses participades, als 42 m'han operat d'un càncer, als 38 vaig estar a punt d'entrar en una depressió profunda i important. Durant tota la meva carrera jo anava provant, però no em vaig fixar un límit. Al no fixar-me un objectiu, jo anava provant, mai tenia prou, sempre volia més. Quan vaig arribar a ser membre del comitè de direcció, als 38 anys, vaig començar la meva depressió, perquè vaig dir, i ara què? Ara que n'és prou. No vinc a donar-vos lliçons de res. Us he dit, esteu millor preparats que jo. A nivell de recursos mentals, a nivell de recursos físics, perquè vosaltres heu menjat més Colacao que jo. Segurament, bueno, Colacao és l'equivalent. Però heu fet més esport, etc. Esteu més preparats que jo. No us vinc a donar lliçons, però la meva experiència és que sense un objectiu pots perdre, ho veurem ara, pots perdre el rumb i pots acabar sent qui realment no volies ser. Jo vaig tenir la sort de no acabar huevo frito. Vaig estar a punt, M'he pogut recuperar del càncer, vaig superar la depressió sense medicar-me, res, i no he acabat ou fregit. Però fixeu-vos un rumb. Després ho aconseguireu o no. Si és que això és de veritat, això és el de menys. L'important és el trajecte i l'alinear tots els vostres esforços, tots els vostres recursos, que són moltíssims, més del que ara sou conscients, en aconseguir això. Perquè l'objectiu està molt bé, guanyar diners. Jo aquí el que diria és guanyar diners quants vols guanyar, a quin moment, en quin sector. Concentreu, centreu i alineu-vos. Optimitzeu els vostres recursos, perquè si no és molt fàcil perdre's pel camí. Per una via, per una altra. Jo em vaig perdre per l'excés de la feina, l'excés del compromís, l'excés de voler aprendre. El meu va ser un excés, però també conegui que s'ha perdut per l'altra via. L'important, adonar-se quan un està a punt d'entrar a la sartén. I que pot ser abans que hagin fet cap l'ou, perquè si no ja, ni collets, no passarem. A la pregunta, què sou, joves o adults, heu contestat que sou joves. Per tant, esteu, diguem aquí, que penseu dues terceres parts en el sexe i una tercera part en el diner. A veure, què és això? Això són estereotips. Realment una persona així no pot pensar en sexe? I tant. I pot disfrutar. El millor físicament, li costa, però com que el cervell no distingeix entre realitat i imaginació, visca la festa. És a dir, pot sentir-se inclús més satisfet, si el cervell l'utilitzem, tot està aquí, Tot està aquí, Això són estereotips, són marques. Vosaltres, per què heu dit que sou joves? Què enteneu per ser adult? La maduresa. Responsabilitats? Obligacions. Què més? La maduresa. Maduresa. Defineix-me maduresa. Sacrifici. Sacrifici, molt bona. Era per només. Home, has d'aconseguir el besito. A veure, maduresa, molt ràpidament. Perquè veieu que tot és relatiu, que tots són marques i que tots són convencionalisme i que no ens hem de creure res. Simplement identificar-nos amb el que nosaltres sentim i amb el que nosaltres volem ser. Per això és tan important fixar-se en l'objectiu. A veure, segons socialment, la maduresa social, vol dir que som adults o madurs
quan formem una família, ens independitzem econòmicament i creem una nova jerarquia social, per dir-ho d'aquesta manera. Jo conec gent que als 35 anys això no ho ha aconseguit a hores d'ara. ¿Vale? Després tenim l'amnesia psicològica. Segons els psicòlegs, una persona és adulta entre els 20-21 anys i els 50-58. En aquest tram d'edat. Després tenim la maduresa psicològica. Quants d'aquí teniu més de 21 anys? Enhorabona, sou aquells que ja teniu el cervell format. La resta encara esteu formant el vostre cervell. És a dir, encara teniu camí, eh? Si teniu potencial ara, encara el podeu desenvolupar més. Neurològicament el nostre cervell deixa de créixer cap als 20-21 anys. Vale? Social, psicològica, neurològica. I després està la legal. Aquí a Espanya són 18. Als Estats Units em sembla que continuen sent els 21. Vale? Tot això són conversions. A mi la primera vegada que em van dir senyora tenia 24 anys. Ara la meva neboda em diu que sembla una nena de 5. Això és tant mateix. Jo diria que el ser jove, el ser madur, forma part d'una etiqueta que ens posen o que ens posem a nosaltres mateixos. L'important és no condicionar-nos. Hi ha coses que ens condicionen, eh? Com és aquesta d'aquí, la maduresa legal. Si ens fixem per això, tots els que esteu aquí sou adults. Tots podem fer... Ai, no, que no? Que encara no has fet 18? Estarà a punt, no? Bé, doncs vosaltres... Però a partir dels 18 ja us podeu comprometre amb una hipoteca, ja podeu signar davant de notari qualsevol document, ja podeu fer moltes coses que abans no. Per tant, realment, aquesta és l'edat que determina si som adults o no som adults d'acord amb el sistema. La resta són convencionalismes. A la pregunta, què és més fàcil? I ara farem una dinàmica aquí. Què és més fàcil? Deixar la ment en blanc o pensar en altres abans que en un mateix? El que heu dit és que és més fàcil pensar en els altres abans que en un mateix. Doncs ho sento, però no. Esteu molt equivocats. Esteu tremendament equivocats. Neurològicament no és possible pensar en els altres abans que en un mateix. Ho pensem. Perquè quedem de bé quan dic penso antes de los demás femenins. És que m'he de sentir tan bé. Em sento tan bé. És com dir, que pena me dan los niños de África. M'ha sentit tan bé. O és com veure una notícia, la notícia de la guerra per la tele, i pensar, pobra gent, com ho està passant. Vale? És a dir, en el fons, pensar en els altres, abans que en un mateix, té molt de el que diem, preocupar-se. Ara anirem aquí. La ment no es pot deixar en blanc. Almenys jo soc dels que creuen això. Com a molt, si una persona molt entrenada, tipus els tibetanos, els monjes tibetanos, gent que medita o porta meditant molts anys, gent que viu en un molt allunyada del món habitual, gent que es passa el dia contemplativa, aquestes persones poden arribar a aturar la ment. A ralentitzar moltíssim la ment. Però deixar-la en blanc, aturar-la, és molt difícil. La ment està preparada per tenir sempre una imatge, per posar buits. Està preparada per això. I fa por al buit de la ment. Estem programats d'aquesta manera. De la mateixa manera, no és possible pensar en els altres, com us deia abans, que en un mateix. Quan jo veig algú, vaig pel carrer, o conec algú i penso d'aquesta persona, ostres, que persona més simpàtica, més lista, més amable, me gustaría ser com ella. És que ja ho ets.
Perquè si tu no fossis simpàtica, amable, ¿vale? Si no fóssiu, no haguéssim pogut reconèixer aquesta qualitat en l'altre. Imagineu-vos que mai haguéssiu vist el color vermell. Mai. Mai. I ara us porto aquí una cartolina de color vermell i us dic, de quin color és aquesta cartolina? Què em diríeu? Com a molt alguns diríeu, sembla marró. O sembla una barra, saps? Diríeu, parlareu en aquests termes, però no podríeu posar-li un nom a aquesta cartolina o a aquest color. Doncs el mateix passa quan nosaltres emetem judici de les altres persones. Siguin judicis positius o siguin judicis negatius. És a dir, quan penso d'un altre, vaya tío, ma, plata. Lo mirar perquè tu portes la llavor del plastant. O perquè t'has trobat altres plastes, també. Te lo compro, vale. Chocolate, huesito, caramelo. Caramelo, caramelo. Caramelo? Has un olor? És que tinc el cotxe que fa un olor fruita. És que la vas fent. Vale. A tu. Ah, te compro això. Però la primera vegada que vas veure un plat, com el vas reconèixer? Sempre hi ha una primera vegada per tot. Te cogido, amigo. Ja, ja. És que no falla mai. O algú t'ho explica, potser. T'informa d'aquest vale. Plasta. Te compro. Otro caramelo. Te compro. No, no, otro, otro. Yo te aposto, pero no, ¿eh? Vale, ¿has una cafisa que ya dentro? Un fel libre, ¿no? No, tú mismo, coge. ¿Vale? Te agafo. Vale. Sí, te compro esto. ¿Vale? He llegit que és un plasta. Ho he llegit, ¿eh? I m'identifico, i entenc allò. Quan jo llegeixo una cosa, la trasllado a mi, automàticament. La referència sóc jo. Per tant, d'alguna manera reconec en mi o m'identifico amb aquesta definició. A veure, tots tenim dintre, tots. Tots, eh? Perquè naixem con ello. El nostre cervell, vale? El nostre cervell, el 6 i el 4, la regla de 6 i el 4 no falla mai. Ho vaig aprendre en parvularis i encara me'n recordo. He fet callo, eh? Jo he fet callo amb el 6 i el 4. El nostre cervell, perquè això no es ven bé així, eh? Neocòrtex, aquest és el neocòrtex. Els que encara no teniu 21 és el que s'està acabant de desenvolupar, aquesta part d'aquí. Per això a vegades, si sentiu una pressió en el cervell, és que això està creixent. Ai, després tenim el límbic. I després tenim el reptilià. El reptilià és el nostre cervell més antic. El reptilià és el cervell que tenen els reptils. Els cocodrils, etc. La seva estructura, la seva informació genètica no és la mateixa perquè si no ens aniríem arrossegant i intentant fer moure una cua que no tenim. Vale? En el reptilià és on estan els programes de les nostres funcions bàsiques. La que diuen, la que governen com creixem, com ens creix el cabell, com canviem la pell, d'acord? El límbic és on es controlen les nostres emocions. Aquí tenim molt de la nostra mare, tots, perquè el reptilià així ho mana. Llavors tenim el neocòrtex. Tots, ja siguin el reptilià, ja siguin el límbic, naixem amb unes semilles. Les semilles de tenir por, les semilles de sentir alegria, les semilles de ser simpàtics, si voleu, les semilles de totes les semilles. El que passa és que en funció de com ens han educat, les referències que hem tingut a la família, a quina escola hem anat, l'entorn social en el qual hem crescut, vale? Han aflorat uns determinats comportaments, unes determinades qualitats per sobre que les altres. Però tots tenim totes les semilles dintre. La del pelma, la del comprensivo, la del que no soporta nada, tots tenim totes les semilles. Les identificarem amb un comportament o amb un altre en funció de la nostra experiència. Per tant, quan nosaltres qualifiquem, vale? Quan nosaltres qualifiquem, per exemple, aquí un professor,
Este tío no tiene ni idea. O esta tía. ¿Vale? O aquest professor no se sap explicar. O anem pel carrer o entre nosaltres, eh? Ostres, has vist aquesta com parla amb la profa? Amb la professora? Aquesta és una trepa. Aquesta vol aprovar? Compte, perquè quan reconeixem aquestes actituds en els altres és perquè internament nosaltres les podríem desenvolupar si no ho hem fet. Perquè si no, no les reconeixeria. Coneixeu algú que només parli bé dels altres? No coneixeu ningú que només parli bé dels altres? Pues no, però hi ha molta gent que no es dona compte. Que no es dona compte de? Bueno, jo el que us diria és que més de adonar-se, més que adonar-se a la gent, la meva visió personal, ¿vale? La meva opinió, torno a repetir, no dogmatitzeu, no us creieu, la meva opinió és que hi ha persones que no són molt autocrítiques en si mateixes. Llavors, quan no són molt autocrítiques en si mateixes, tampoc no poden ser amb la resta. Les referències sempre som nosaltres. Aquella gent que es valora molt i es reconeix en si mateixa més qualitats positives que qualitats negatives, aplica i practica, posa en pràctica aquesta mateixa actitud amb els altres. Per tant, reflexió. Si per aquelles possibilitats coneixeu algú que no sou vosaltres, coneixeu algú que fa judicis de valor negatius per sobre dels positius, digueu-li en què el podeu ajudar. Perquè és una persona que no s'està valorant a si mateixa. Quan jo meto un judici de valor als altres, sobre els altres, aquest judici valor és el que jo no vull reconèixer en mi. Sobretot si és negatiu. I això passa així. Això ho portem aquí, eh? Amb això no ens diferenciem. Podem ser més alts, més guapos, més lletjos, segons els convencionalismes, segons... Vale? Però això és així. Vale? Per tant, abans d'emetre un judici, feu una descripció. Si heu d'emetre un judici, fixeu-vos en les qualitats positives de la gent. Perquè conforme més us fixeu en les qualitats positives de la gent, més us fixareu en les vostres qualitats positives. Això funciona així, de veritat, eh? Pot costar, pot semblar una mica UTA, però no, funciona. Vale? Tendim a posar marques. I per demostrar-vos que tendim a posar marques, jo us animo a que fem una dinàmica. No les he fet en cap altre dels grups. ¿Vale? Accepteu fer la dinàmica? Necessito 5 voluntaris. Sí, a mi, sortiu aquí, sisplau. 5 voluntaris. Anem a... A Sandra. Cap noia. Ah, que me falta una. ¿Qué? No. Farem un joc. Vale? I ens imaginarem, perdó, no us doni les multes, eh? Ens imaginarem que us coneixeu alguna cosa prèviament. Jo funciona això?
Cadascú de vosaltres heu de fer dos moviments, i únicament dos moviments, no podeu parlar. No podeu parlar. No podeu parlar. A partir d'ara no podeu parlar. Cadascú de vosaltres fa dos moviments. Vale? Un ascendent i un altre descendent. És a dir, cadascú de vosaltres agafarà un company i l'ubicarà més cap aquí, si creu que és el que traurà més bones notes, o més cap aquí, si creu que traurà més dolentes notes. Sí? Comencem. Jo escull un company que creu que és el que traurà més bones notes. I el que traurà pitjors? Has de moure, eh? Has de moure. No es pot parlar, eh? Hola, fins al final. Tot quedes? Vale. Si has fet molt una posició o... No, diversos, els que vulguis. Podeu fer això, no? Tu et col·loques en el teu lloc, que seria aquest, el canvi l'has situat aquí. Sí, però jo em puc posar davant. No. És broma. Vale. Ara mous tu, tu mouràs a l'altre. Després. Mous tu. Un, que creguis que traurà més bones notes, i l'altre, que traurà pitjors notes. No sé què, però... Sí. No, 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 vosaltres, què és això? Les rèvies? Tu... No, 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 a veure... Ell, per davant seu, es traurà més quantes notes ell que ell? Si està més o menys, doncs es fa donar. Però ell millor no t'has fet. No, a veure, tu encara continues. Ai, molt bé. Has passat ahir, vale? A cap d'on! Molt bé. Ara, busco. Jo? Sí. No, no, tira't, no, que es posi. Vanes tu ara. Vale. I ara, un cap a baix. Un molt bé. Munto. Un cap endavant i l'altre cap enrere. Aquest l'has baixat, eh? Has de pujar. Pujas a la noia, vale? Qui li queda per moure? A tu, eh? Tu no has fet tu tampoc, eh? Mou un cap a dalt i un altre cap a baix. Vale? Mou tu, eh? Jo. Un cap a dalt i un altre cap a baix. No, no, tu no et pots moure. Només pots moure-ho. Moure. Has de moure un cap a baix. Molt bé. Us heu mogut. Gràcies. Ho siento. Gràcies. Jo aquest joc l'he fet amb executius amb corbata en una empresa. Les mirades mataven perquè aquí estava més competent i allà estava més incompetent i s'havien de moure entre ells. Algun de vosaltres ha dit hòstia, lo siento. Quan sentim les coses pels altres, no sentim les coses dels altres, sentim les nostres coses. És a dir, en el fons, si es feia reparo moure a uns... Cap a dalt no ens feia reparo moure a ningú. En teoria, aquí és un lloc i estàs com més conscient, ostres, que aprovaràs, macho. Vale? Però clar, si el tiro cap a baix, en el fons, l'estic etiquetant, com que no arribaràs. Quan em sap greu, quan dic que em sap greu o sento que em sap greu passar-li, és perquè en el fons, que se me passa a mi,
I si me passa a mi? Aquest joc porta molt de les etiquetes que posem a la gent sense conèixer-la. Vale? Aquest joc jo el faig moltes vegades en tallers en els quals la gent no es coneix de res. I entro així, abans que la gent es presenti, faig aquest joc. Clar, la gent comença, però si no és com el que m'ho anava, això se tracta. Per què? Perquè abans de conèixer ningú ja l'hem etiquetat. I com l'hem etiquetat? En base a la vostra referència interna. El que en aquella persona identifiquem de nosaltres. Mireu, som uns joves, molt. Però jo també vaig tenir la vostra edat. I us puc assegurar que el temps passa molt ràpid. Cal passar l'acció, però entre les vegades, vale? Cal passar l'acció, però entre les vegades que passarem a l'acció, que caurem i que ens haurem d'aixecar, s'inverteix molt de temps. Per tant, mireu de ser al màxim eficients amb el vostre temps. Val més la pena fixar-nos en les qualitats positives de les persones que ens ajudaran a reconèixer les nostres qualitats positives, perquè les qualitats positives és el que ens ajudarà a construir. Les qualitats negatives són coses a millorar, però tot arriba amb el temps. Tot arriba amb el temps. Negatiu que aquesta estrella s'encarregarà la vida de mostrar-nos. Siguem positius. En quant a deixar la ment en blanc, mireu o intenteu disminuir la velocitat del vostre cervell. Quants d'aquí escolteu música o alguna cosa amb els auriculars cada dia? Quants dels que escolteu música cada dia ho feu quan no us estan explicant cap altra cosa? És a dir, de manera molt contínua. Vale. A veure, no té per què ser, però quan no puc deixar d'escoltar és perquè el meu cervell necessita aquesta droga. És com el fumador que no pot deixar de fumar. El cervell s'acostuma al soroll. El cervell s'acostuma a rebre inputs de manera continuada. Ja sigui de manera visual, ja sigui de manera... Veus els incentius. Vale? Llavors, quan no ens agrada el silenci, quan no podem suportar el silenci, és quan el nostre cervell ens diu que necessita chute de informació. Chute de velocitat. Vale? Som la generació amb més risc de que això perdi. D'acord? Vale? La nostra, ja hem començat a lliure, el terreny. Per tant, aneu fent aquesta línia. Intenteu, els que escolteu molt música, sobretot amb auriculars, intenteu escoltar-la menys. Intenteu tenir els vostres moments de silenci. Vale? De parar. Amb el temps això us ho agrairà. El vostre rendiment cognitiu us ho agrairà d'aquí uns anys. Vale? Ara teniu un camp pràcticament verge, encara. Però si no ho cuideu, us passarà això. Arribarà un moment que el vostre cervell ja no em metrà més. Què us diu aquesta foto? Què fa aquest nen? Què fa? Intentar venjar-se. Vale? Què més fa aquest nen? Guanyar diners. O sigui, ha buscat una manera de guanyar diners. Què més us sembla que fa aquest nen? Deixar anar, molt bona. No me queda huesito, chocolatina o caramelo. Deixar anar la imaginació. Vale? Els que heu dit que es guanyen els diners, o el que has dit, creieu que es guanyen els diners aquest nen? No, perquè no fa res. De quin punt de vista depèn?
del de, oh, pobre, pobre nano, o també és una manera al mig del carrer, que, bueno, que no sé si es guanya per pena, no? Sí, perquè és una dia per casa. Crida l'atenció, pena... Us ha fet somriure aquest nen? Sí. Vale. Quanta gent... Què? No ha pagat. Ha donat fal·làcia. No, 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 no. Hi ha molta gent que això li produeix un somriure. I un somriure simpàtic. Vale? Jo la interpretació que faig és que aquest nen ha tingut una idea, vale? Una idea imaginativa per guanyar-se uns diners, l'ha posat en pràctica i a més l'ha posat en pràctica de manera que segurament majoritària, perquè és la resposta que habitualment rebo, arrencant un somriure. Home, jo veig això pel carrer i em parteixo. Jo igual, és a dir, jo veig això pel carrer i penso, ole, ole la teva imaginació. Jo penso, jo hauria que pensaria, hòstia, hi ha una màfia darrere. Perdó? Ell potser sí que s'ho creu. Fixeu-vos, quantes interpretacions d'una simple fotografia. ¿Vale? La qüestió és, i jo com ho agafo? ¿Vale? Però això és lícit, cadascú de vosaltres us ho podeu agafar sota el vostre mapa mental i sota el que vosaltres identificeu en el vostre interior. ¿Vale? Ho identificaré d'una manera o una altra. Jo vaig pensar i vaig dir, ostres, quina bona idea que ha tingut, ha estat imaginatiu, ¿vale? L'ha posat en pràctica, ha tingut la valentia de posar-la en pràctica, perquè jo a la seva edat hagués estat incapaç de posar-me al carrer amb un cartell d'aquest tipus. El que he pensat és que el tio s'està fotent en el fons, però bueno, està guanyant diners. Qualsevol altra interpretació és perfectament vàlida. Novament, tenim un exemple de com depèn de la nostra experiència, de com nosaltres ens trobem amb nosaltres mateixos, com som capaços de veure això. Amb una mirada més crítica positiva o amb una mirada més crítica no tan positiva. Totes són respectables. A mi, amb la meva mirada, em va provocar un moment de plaer. I ho vaig passar bé. Vaig optar per passar-ho bé. M'estic autoenganyant? Plim, jo me lo passo bien. A veure, entre autoenganyar-me per passar-m'ho malament i autoenganyar-me per passar-m'ho bé, lo siento, pero el sado para los momentos íntimos. Punto. Pero para el día a día, el sado, para nada, ya me fastidian bastante en la calle para fastidiarme yo a mí misma. O sea, ya se encarrega la societat, el sistema, els polítics, els clients, alguns, en amargar-me de tant en tant, intentar amargar-me de tant en tant al dia. Per tant, jo em nego. Prefereixo veure-ho des d'un punt positiu. Amb el tema ser professional, tots heu estat d'acord en que sereu professionals quan el sou us permeti independitzar-vos. La meva pregunta és, què vol dir per vosaltres ser professional? Todos no, todos no. Saber desenvolupar les tasques que se t'encomanen, o de les que tu pots aportar. Saber fer una feina. M'has dit? Coneixements? Allà? Que veus que no t'afecti tot el que passa en l'àmbit de l'àmbit. Com és deixar? És a dir, no barrejar les qüestions personals amb les professionals. Podríem-nos així? Sí? Alguna idea més del que és ser professional? Tenir experiència. Tenir experiència? Alguna cosa més? Saber resoldre els dubtes per tu mateix. Ser proactiu, autoresolutiu?
Alguna idea més? Déu-n'hi-do, eh? Els que més valor heu portat en aquesta, pregunta, de tots, perdona, de tots els fetxos. Abans de continuar, un apunt a no barrejar l'àmbit personal amb el professional. T'agraeixo que ho hagis tret. No t'he donat caramel, però... experiència. Jo em vaig adonar als 37 anys que jo era una única persona. No era dos, ni tres. Era únic. O sigui, vaig trigar 37 anys a adonar-me'n que era una única persona. És a dir, fins als 37 anys portava l'agenda de la feina, l'agenda personal i l'agenda social. Tres agendes per falta d'una. No us imagineu què passava? Em saturava, i tant que em saturava. Però fonamentalment el que em va passar és que vaig abandonar l'agenda social i l'agenda personal. Únicament tenia agenda professional. Perquè l'agenda professional m'emplenava 20 hores dels 24, 20 hores de les 24 que té un dia de dilluns a diumenge. La persona és única. Som un. Tenim un únic cervell, tenim un únic cos. Vale? I amb aquest únic cervell i amb aquest únic cos hem d'intentar integrar totes les vides que volem viure. Per tant, la nostra agenda ha de ser única i en aquesta agenda hem d'integrar tot el que volem fer. Deixar espai per tot el que volem fer. Assignar prioritat a lo prioritari i assignar importància a l'important. Però només una única agenda. No barrejar lo professional o personal. Jo sóc una. Aquests professionals que em diuen que ells, per prendre una decisió a la feina, no tenen en compte les emocions, plin. El meu cervell és borrat amb un 6 i el 4. El cervell no diferencia això, eh? Les xarxes neuronals, jo no tinc el cervell compartimentat en xarxes neuronals de feina, xarxes neuronals de vida social, xarxes neuronals de... Ni tinc compartits, ni tinc diferenciats el comportament a la feina ni el comportament a casa. Mireu, això funciona... Tota la nostra vida funciona per la llei del pèndol. Què vol dir la llei del pèndol? Imagineu que això és la línia de l'ordre. És la línia de l'ordre. Aquí estaria el punt d'equilibri, que és subordinada. Vale? Aquí estaria, en aquest extrem, estaria el desordre, bueno, ho posarem aquí. Aquí estaria el desordre absolut, és a dir, l'anarquia. No ordeno res. Vale? Ni la roba, ni els apòlums, ni la meva vida, res. Desorden total i absolut. I en aquest extrem estaria l'obsessió compulsiva per l'ordre, és a dir, la patologia de l'ordre. Vale? Nosaltres, al llarg de la nostra vida i pel nostre comportament, ens movem al llarg d'aquesta línia. És molt difícil estar en l'equilibri. Molt difícil, vale? Terriblement difícil. Però tots ens movem d'aquesta banda a d'aquesta banda. Què vol dir això? Si jo, per exemple, a la feina sóc super, hiper, aquí, super, hiper ordenada, super, hiper controladora, super, hiper en aquesta posició i sobretot en aquesta banda, vol dir que quan deixi de ser-ho, ja sigui en aquest mateix moment, però a casa, o amb els amics, o en el que sigui, quan deixi de ser-ho, si aquí estic en aquest punt de la línia, quan deixi de ser-ho, passaré a aquest punt de la línia. Un altre exemple, per veure si així s'il·lustra més. I potser això ho heu sentit parlar i no us identifiqueu.
el professional que la feina, que la feina no aixeca mai el to de veu, és super educat, és super polític, arriba a casa, crida, pega, deixa anar. ¿Vale? La persona que fins ahir era super esportista, es cuidava moltíssim, no sé què, però a uns extrems que tu deies, però tio, tu no ets tan normal, eh? I d'un dia per l'altre passa a menjar qualsevol cosa, deixar de fer esport, es descuida, no passa res. Això passa amb l'estudiant que passa dels excedents i matrícules d'honor al mala classe. I al revés passa també això, no? I al revés passa, sí, sí. Passa. No, poca broma, eh? És a dir, poca broma. Això funciona que, per exemple, si estic aquí, no passaré en un únic moviment aquí. No, passaré aquí. Per tant, quan més sou, quan més feu d'alguna cosa, quan més fanàtics us posicioneu en un determinat àmbit de la vostra vida, esteu en una situació de desequilibri. Per tant, una situació de desequilibri és inestable, per defecte. Per tant, el risc de que automàticament passeu a l'invers és automàtic. Això passa molt, si em permeteu. Això us afectarà i ho heu de saber integrar en la vostra professió, que són els estudis. Vale? L'experiència com a estudiant, home, si no teniu experiència com a estudiant, ja fa uns quants anys que estudieu, ja en direu d'altres. Autoresolutius com a estudiants. Si no ho sou, espavileu-vos, perquè esteu a la universitat. La universitat és el punt de continuïtat cap a la vostra inserció en el món laboral, sigui en l'àmbit que sigui, sigui com sigui. En l'àmbit laboral, quan vosaltres us incorporeu a l'àmbit laboral, les coses hauran canviat molt. En els propers 4 o 5 anys, almenys és la meva creença i és pel que jo estic treballant, han de canviar molt les regles del joc en el món laboral. S'exigirà més autonomia, s'exigirà gent amb més capacitat resolutiva, s'exigirà gent preparada i capacitada per resoldre errors. Jo ja ho poso, eh? Quan busco gent per col·laborar amb mi, ja poso gent especialista en resoldre errors, en reaccionar davant dels errors. És una de les competències que demano. Vale? Si us exigirà això, practiqueu aquí. Aneu fent el callo de la responsabilitat aquí. Perquè si no feu el callo aquí i espereu fer-lo quan us incorporeu al món laboral, la competència serà... No us explico. Vale? Comenceu a fer callo de responsabilitat aquí. Vale? El tinc dret a revelar-me contra l'autoritat, a que confien en mi. Heu dit a que confien en mi. Com puc confiar en vosaltres? Com creus que podria confiar en tu? Ara, aquesta és la base. No puc confiar en els altres si no confio en mi mateixa. En mi mateix. No puc. No puc inspirar confiança si no confio en mi mateixa, si no estic segura de mi mateixa. Mireu, d'aquí uns anys no vendreu les vostres competències tècniques. Se suposarà les vostres competències tècniques. Se suposarà. El que haureu de vendre són les vostres competències i habilitats personals. I aquestes passen per la confiança en un mateix. Haureu de negociar de manera activa o proactiva per tot. Per negociar de manera efectiva, o un té confiança en si mateix, o no podrà negociar. Perquè si un no confia en les seves possibilitats, està sempre en desavantatge amb l'altre. Algú vol preguntar com s'aprèn a confiar en un mateix? No? No ho necessiteu o no us interessa? Això s'aprèn, com si algú aprèn, no t'ho ha de dir una altra, que la persona serà diferent, no? S'aprèn a confiar en un mateix llançant-se sense xarxa
o amb xarxa, però llançant-se del, trampolí. És a dir, provant-se cada cop, posant-se proves a un mateix, posant-se reptes, objectius a un mateix i demostrant que, és capaç d'assolir-los. I si no els assoleix, que és capaç de resoldre'l, de reaccionar davant de que no ho ha aconseguit. L'única manera és aquesta. Eh? Hi ha gent que no té confiança en si mateix simplement perquè no intenta saber si té confiança en si mateix. No pren mai cap decisió, no passa mai a l'acció i es deixa emportar. Llavors, no és que no tingui confiança en si mateix, és que no sap si la té, perquè no s'ha posat a prova mai. No hi ha cap regla, eh? Això no s'aprèn en cap llibre. Podeu llegir tots els llibres d'autogira que vulgueu. Però si no passeu a l'acció, podeu anar a 3 conferències de com parlar en públic. Però si no comenceu a parlar en públic, no aprendreu a parlar en públic. Podeu llegir en llibres i podeu assistir a conferències, però si no comenceu a posar en pràctica l'inclusió, no feu d'allò, la xarxa. Per què aposteu? Va, qui aposta del nen? Uno? Dos? Està la foto segurament guanyant el nen. Vale? Tres. I si jo faig la pregunta de... Qui de tots dos guanyaria a escriure un WhatsApp de 120 posicions amb aquest telèfon mòbil? Sense cap dubte, eh? Sense cap dubte. Fixeu-vos el que hem començat a dir, quant important és la informació. Quan jo us he preguntat per què apostes, per què no m'ho dic? A què? Pregunteu sempre, abans d'arriscar-vos i llançar-vos, sense xarxa, pregunteu. Vale? Pregunteu sempre. A la pregunta de quina és veritat, vale? Segons els 5 sentits la Terra és plana i el sol que entre mitjos no es mou, ha estat 50-50 el tema. A veure, segons els 5 sentits la Terra és plana? Sí. Sí. Tampoc això. La Terra és plana. Quan miro, la Terra és plana. Per tant, segons els 5 sentits. El sol que trepitjo es mou? Sí, la Terra es mou, per tant el sol que trepitjo es mou. Les dues eren veritat, vale? Això era una mica per mi. Qui coneix? Algú de vosaltres coneix, o no personalment, eh? Sap qui és el Nick Vujicic? Correcte? El coneixeu? Qui? Qui és aquest? No té braços, no té la llena. De manera majoritària, heu vist els seus vídeos? Sí. No? No. Duren 4 minuts. Voleu que els posi? A mi, jo és més que res per la majoria, eh? Els que no ho han vist, el puc posar, són 4 minuts. El Nick Vujicic és un australià que va néixer sense cames i va néixer sense extremitats. Els seus pares, quan el van veure, la seva primera reacció va ser amagar-lo. De fet, pensaven que... la seva primera reacció va ser amagar-lo. Va ser amagat, però veia amb molta constància, amb molta determinació, va arribar a ser part del que no seré. I'm very thankful that I have a little chicken drumstick here.
people freak out when they see me for the first time. It's so cool. I was at a water fight all by myself. Everyone obviously at the bottom of the slide is looking up and waiting for other people to come down. And here I come, and they're freaking out. They're like, you know, like this. And I'm so tempted to look at myself and go, what happened? You know? There were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't do that. And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have. And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms and legs, I wish I had arms and legs, I wish I had arms and legs, because wishing won't help. But what I've seen in life are just a couple key principles. And the first thing that I've seen is to be thankful. It's hard to be thankful, man. I tell you, when I was 8 years old, I sort of summed up my life and thought, I'm never going to get married. I'm not going to have a job. I'm not going to have a life of purpose. What kind of a husband am I going to be if I can't even hold my wife's hand? It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything. I love life. You know, so many people come and say, how come you smile so much? And I'm like, well, it's a long story. But it's very simple at the same time. You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know and you don't understand and you don't know if you're going to get through it. You know, you go through your storms in life and you don't know how long this storm's going to be. And today I want to share with you some principles that I've learned in my life that you can use in yours. Being patient and beautiful, I tell you, it's the hardest thing. But I realize I may not have hands to hold my wife's hand, but when the time comes, I'll be able to hold her heart. I don't need hands to hold her heart. You know, it is scary to know how many girls have eating disorders. It is scary to know how many people are just angry at life because of their situation at home and angry at others. It's scary to know how many people actually feel like they're worth nothing. Every single girl right here, right now, I want you to know that you are beautiful. You are gorgeous just the way you are. And you boys, you're the man. On this DVD, I share my experiences in life. Pel que volien els seus pares, que era tancar-lo a casa. Però ell va dir que podia fer tot el que feien els seus amics amb cames i amb braços. I es va proposar que no volia tenir límits. I es va passar una ruta. Un pugíssim s'ha casat recentment. Aquí parlava de que no sabia si mai trobaria, si alguna vegada trobava l'amor de la seva vida, no podria agafar-li les mans. No. S'ha casat amb una tia impressionant. O sigui, si jo fos malavessa, seria impressionant. La noia és un conferenciat reconegudíssim, no ha vingut mai a Europa, però sí que ha viatjat per la resta dels continents. Es pot abraçar sense braços? Realment? No es pot abraçar sense braços. Abraçar vol dir que jo t'agafo i et faig així. A mi Pugíssim ho pot fer, això. Ara, tu sí que li pots fer a ell. El sentiment ho posa. És el que dèiem abans. El nostre cervell no diferencia entre realitat i realitat. Ell sent que fa aquestes abraçades i les fa de cor. D'acord? Vosaltres teniu dos cames, dos braços. Si a mi Pugíssim fa això, no és cap superhome, eh? No té més xarxes neuronals que vosaltres. No les té. Ni té més diners o... Vull dir, és a Austràlia, eh? La tira viejos, que diria que...
¿vale? Respecte a què? No, respecte a nosaltres, però vull dir que... I en canvi, amb una actitud positiva, ha tirat endavant. Sabeu què es deia al principi? No sou conscients dels recursos que teniu. En gran part, per la meva generació, eh? Us hem ajudat a que no sigueu conscients. Perdem nosaltres la consciència. Per tant, ho lamento molt, però ara haureu de fer un esforç vosaltres per compensar la nostra manca de sensibilitat cap a vosaltres. I haureu de fer aquest esforç. Vale? Si no ho feu, el risc d'acabar com heu fregit és important. Vale? Perquè l'entorn convida a acabar com heu fregit. Qui sóc? Qui sóc? I qui vull ser? En algun punt van perdre els papers, o podem perdre els papers. Jo, durant 38 anys, vaig estar permanentment insatisfeta, permanentment enfadada. Si hagués de resoldre, si hagués de resumir, de fet ho tinc resumit en el web, la meva vida fins als 38 anys és que vaig viure permanentment enfadada i permanentment insatisfeta. Perquè no sabia què buscava. Vale? Em deixava portar. Passem directament aquí. En la diapositiva Triomfar la vida, heu dit ser feliç. Tots. Eh? Ser feliç. Que és la definició que feu de felicitat depèn de vosaltres. Hi ha qui per ser feliç necessita moltes coses. Qui busca la felicitat per aquesta via mai serà feliç. Perquè el nostre cervell, ja us he dit, s'acostuma, és molt fàcil enganxar-se a les drogues, al cervell. Tant drogues, tabac, com medicaments, com droga de feina, com droga de soroll o d'informació. El nostre cervell s'acostuma moltíssim. Per tant, si vosaltres li dieu al vostre cervell, i el cervell creu que per ser feliç necessiteu acumular coses, mai sereu feliços. Perquè quan hagueu comprat l'últim capritx, voldreu un altre, voldreu un altre. La felicitat no està fora de vosaltres. Ho sento, que era molt llupillet també això, però la felicitat està dintre de vosaltres. No aneu fora de vosaltres. Això és el que us ha ensenyat la meva generació. Vale? Buscar-la dintre. Fixeu-vos quins paràmetres per vosaltres són els bàsics per ser feliços i a partir d'aquí determineu si voleu ser feliços o no voleu ser feliços. Aquesta és una decisió personal. Vale? Ser tolerant vol dir respectar el que els altres pensen, creuen o fa o posar límits. A veure. Heu dit la primera, respectar el que els altres pensen. Jo em faig responsable del que he dit. He intentat ser professional, ser sincera, preparar-me, intentant transmetre-ho el millor que fins ara he après a fer, perquè em continuo formant, això no s'acaba mai. Però el que vosaltres heu entès depèn de vosaltres. Ja veu que heu estat més atents, ja veu que no heu estat atents. Respectable. Vale? La meva opinió és que els que no heu estat atents heu perdut l'oportunitat, com a mínim, d'aprendre a com puc fer una cosa o aprendre a com no la vull fer. Cada cop que ens tanquem a una font d'informació, perdem l'oportunitat d'aprendre alguna cosa. Ja sigui el que vull fer com el que no vull fer. Recordeu que de tot es pot aprendre. De tot. El que vull, el que és per mi, o el que vull quedar i el que no vull quedar. Vale? Respecte a la tolerància. Tolerar vol dir acceptar que passin coses que en realitat no vull que passin. Quan jo tolero que passi una cosa al meu voltant, inconscientment m'enfado. Tolerar no és acceptar. Tolerar no és respectar. Vale? Tolerar és cedir límits.
si jo vaig al tren, vale? I m'emprenya soberanament la música del que entra, però em quedo així que encara aguantant i carregant-me i pensant per entre mi, quan no acabarà, quan no acabarà, quan no acabarà, l'únic que faig és anar-me emprenyant. I això queda. Quina opció tinc? Demanar-li que sisplau no toqui. O canviar-me de tren, de vagón. Vale? Hi ha vegades que tolero coses de manera conscient, hi ha vegades que les tolero de manera inconscient. Però quan vosaltres dieu, estoy aguantando esto, el tolerar no vol dir respectar. El tolerar és no gestionar correctament una cosa que a mi no m'agrada, que no suporto. Vale? Per tant, apreneu a posar límits. Si no poseu límits vosaltres, no detectareu que un altre està extralimitant els vostres límits. Això és la tolerància. I la possibilitat que se n'aprofiti és més elevada. Feina, amics, familiars, etc. Vale? Això sembla molt fàcil dir i no és tan fàcil d'aplicar. Vale? Quedeu-vos amb aquesta idea. Per anar tancant, tota conferència ha de tenir un títol. Vale? M'agradaria que m'ajudéssiu a posar títol a aquesta pseudoconferència o a aquesta jornada que hem compartit. Us proposo posar títol amb allò que heu descobert, que us emporteu de la sessió d'avui, si és que us emporteu alguna cosa. Quin títol posaríeu? Ningú no està sent un rotllo, no perdia nada. Bueno, pots un títol, eh? Vaya, pèrdua de temps. Matando el tiempo. ¿Eh? Matando el tiempo. Matando el tiempo, por ejemplo. Matando el tiempo. ¿Algún altre títol? El huesito. Autosuficiència. ¿Algún altre títol? Si no et coneixes tu, no et coneixeran els altres. Si no et coneixes tu, no et coneixeràs els altres. No et donaràs a conèixer, efectivament. ¿Algún altre títol? Va, que hi ha algun. Ai, ara és tu, però no. ¿Algún altre títol? No? No, res. Va, una cosa, que et passi pel cap. Joder, que passi, no sé. Ah, mira. No sé. Ha depèn d'un mateix per saber pensar. Sí que ho saps. Sí que ho saps. Alguna idea més? Alguna idea més? Algun títol més? Què us aporteu d'avui? Diu sueño. Res més? Huesitos, caramelos. No? Cap idea més? Pues si cap idea més, jo sóc Yolanda, vaig néixer en 1970, he desenvolupat la meva activitat professional en un gran financer, sempre tot, vale? Passant per totes les àrees com a directiva o responsable d'equips. I actualment soc sòcia directora en dues empreses i ajudo a emprenedors, vale? Que és la meva vocació, he trobat la meva vocació. Espero no haver oblidat res important i en qualsevol cas us desitjo molts ànims i la millor de les actituds per a aquest temps. Aprofiteu el temps. Us puc dir de manera positiva per vosaltres. No penseu en els altres. El principi per ser generós amb els altres és aprendre a ser generós amb un mateix. Moltes vegades confonem la generositat amb un mateix amb l'egoisme. Però no puc ser generós amb els altres si abans no he estat amb mi mateix. D'acord? Vale?